Hem passat, des de tot el dia d'ahir, portem uns quants d'aquí fent pinya i tota la nit aquí esperant no fos cas que algú vingués a precintar aquestes portes. I estem fent una cosa així com bastant festiva, no? Hi ha menjar, hi ha aigua, hi ha gent dormint, gent rient. I ara esperem a les 5, que això serà ja tumultuós, saps? Perquè començarà a venir gent, i veuràs com serem de 200 en amunt, i això ja serà un no parar fins a les 8 de la vespre, i per tant, doncs, això estarà de gom a gom. Gaire democràtic no és, que no et deixin fer un referèndum, vull dir, posar unes urnes i unes paperetes, sembla que gaire democràtic que t'ho prohibeixin no és. Bueno, jo també diria que hi ha totes unes lleis, diguem-ne, a nivell internacional que tots els pobles tenen dret a fer una votació d'autodeterminació. És un dret que té tots els pobles i que el poble de Catalunya doncs, ho demana, ho exigeix, perquè té tot el dret. I per tant aquesta llei que ells diuen que és anticonstitucional, que és il·legal, doncs deu ser segons la seva llei, però segons les lleis internacionals no ho és. I per tant nosaltres defensem aquestes lleis que són lleis doncs, referendades a nivell europeu. Hi ha gent a dintre que és gent que pertany a l'escola, pares, mares, i gent a fora que pertanyem al veïnat, diguem-ne, de l'escola. And I'm especially here to follow the referendum, what's happening here in Catalonia. And my task will be to see if everything follow on the democratic procedure that there is. And if there is something happening, then I need to report that to the higher authority. No comments. It's even surprising that the people are here already ready to vote. It shows only that the people here really wants to vote. And I think the reason why they're so early here is probably why lately what I have seen in the news of the direction of Spain. It's probably a reaction on that, I assume, but nothing violence happened here. It's all peace and love. A referendum is the most democratic way that you have. You can choose or that the politicians choose for you, or you ask the people in a referendum. And that's the most democratic way that you have. And I hope that Spain, whatever the results will be, recognize the results of it as same as the Catalan government. Whatever it is, yes or no, let the people decide, I would say. Dona passant. Més aletes. Que passi per aquí, que hi ha fruita, verdura, una xocolata, amb frument, xocolata. Però que tindrem urna! El grup aquí de veïns d'aquesta escola ens hem organitzat sobretot per fer el màxim de pressió, d'estar el màxim de gent aquí a les 5 del matí per tal d'intentar aconseguir que es pugui votar en aquesta escola. Cada grup de veïns s'ha organitzat a la seva pròpia escola i jo vinc aquí un mes a intentar aconseguir que avui podem votar, que és el nostre objectiu. Ens hem estat comunicant molt per fer torns, per tal d'organitzar aquest acte veïnal tan maco que ha sigut aquests dies, perquè hi ha hagut moltíssimes activitats en aquest col·legi i llavors ens hem estat coordinant per estar-hi sempre algú de nosaltres.
per defensar la democràcia directament, independentment de que creguem que Catalunya ha de ser un país lliure o no. Crec que hem d'estar tots aquí demanant el que és, exigint el que és nostre, no? Que és el vot, i que per això tantes persones han lluitat, perquè nosaltres puguem exercir el nostre dret, i per això estic aquí. Tot i que jo no puc votar, perquè jo soc d'Andorra, però estic aquí fent pressió. Bueno, l'ambient és impressionant, la quantitat de gent que hi ha, inclús estan tapant el carrer, això ja és una victòria, només de veure això és una victòria. Inclús hi ha gent de totes les edats, gent gran, nanos, joves, de tot aquí. Això és una cosa que Espanya hauria de tenir molt en compte. Soc Mireia Trias, soc la presidenta de l'AMPA, d'aquí del CEIP de la Concepció. I bé, 24 hores molt intenses, ha estat un dia d'activitats des de les 7 del matí fins a les 10 amb tota la gent del barri, i a partir de les 10 amb tots els pares de l'escola, tots els que han volgut participar-hi, i ja portàvem des de la tarda del divendres preparant-ho. Aleshores, intens, ha passat molta gent, hem tingut la col·laboració de moltes entitats del barri, molta gent que s'ha apropat a donar menjar del mercat, de particulars, molt maco i molt bonic de viure, però intenset. Jo em dic Manuela i portem aquí des de 4:45 per recolzar que la democràcia i el voler votar. Tothom estem aquí per poder votar. Passadís! Un centre universal, és a dir, que si tu et toca anar a votar... Los que tienen que hacer cumplir la ley estos días están sufriendo, ¿no? Y por eso le preguntamos al ministro Zoido qué piensa hacer el gobierno de aquí a las próximas semanas para evitar lo que ya estamos viendo. Creo que hay muchos españoles que se avergüenzan, incluso afecta a la dignidad, yo creo, de los servidores públicos de este país, ver en qué condiciones tienen que trabajar los que persiguen delitos, no los delincuentes. Los que quieren recuperar el dinero público que han robado, no los que lo han robado. Los que cumplen la ley, no los que están en contra, ¿no? Así que nos parece que el gobierno, más allá de declaraciones, tiene que tomar medidas concretas para proteger estos días la labor de los que van a defender la democracia española. Porque están defendiendo la democracia española frente a los golpistas, a los que quieren romper la democracia española. Y muchas gracias por su asistencia a esta convocatoria. Presidente del Gobierno de España, una gran nación, de las más antiguas de Europa y de las más desarrolladas del mundo. Una democracia madura y avanzada, amable y tolerante, pero también firme y determinada, que conforma un Estado de Derecho con todas sus garantías. Nuestra nación. Aquests dies han estat censurades més de 140 pàgines web, tancant servidors, exigint a les companyies per múltiples vies, requeriments a Google perquè suspengui el servei, caigudes del sistema d'internet, talls en el sistema de telecomunicacions, etc. Han fet tot el possible per tombar la web on es podia consultar on votar i no ho han aconseguit. També s'han confiscat 9 milions de paperetes, 1,5 milió de sobres, han fet servir la censura postal i han intervingut una companyia d'enviaments. Han detingut i retingut desenes de persones. Hem estat vigilants
amb drons i helicòpters de dia i de nit al Palau de la Generalitat. Què els haig d'explicar que vostès no sàpiguen? Tot i aquest estat d'excepció, com hem dit sempre, a cada problema una solució. Yendo a la volta. ¿Tú has visto? Sí, sí, porque venimos un manía. No tenim por! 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 Votarem! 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 Soy prensa, prensa. Pero desde allá, déjame pasar. Soy prensa. Prensa. Tengo un pase de prensa. Que tengo un pase de prensa. Quiero ir allá. Tengo un pase. Y ahora luego. Tranquil, tío. Así t'han despentat, home. ¿No has tocado tú o no has tocado a mí? Yo no te he tocado. Me han empujado. No me golpes en la espalda. Que no te he golpeado. ¿Qué te he golpeado? ¿Con mi mochila te he golpeado? Hombre. Ya lo sé, esto no es. Hay maneras de hacer el trabajo. Vamos a ver, estamos pidiendo por favor. Solo quiero empujar, ya no sé lo que hace el gobierno. Pero la gente, ¿qué? Intentant separar i bueno, de moment sembla que la gent aguanta, però ja se n'han endut uns quants tirant un a un. Tiren d'ells un a un i així per la força que estan tirant. Y patadas, todo patadas. Patadas y la gente sangrando, abuelos al suelo y yo dando patadas. Así va el país.
El objeto de sus actuaciones nunca han sido las personas, sino el material electoral. Han buscado siempre proteger los derechos y las libertades. Han cumplido con una obligación democrática. La calle es libre. Venga, la calle es libre. Lo más vergonzoso es el policía. Para atrás, por favor, venga. ¡Vámonos! Nos están provocando. Somos gente de paz. Somos gente de paz. Somos gente de paz. Somos gente. Libertad. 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 Estoy tirando. Hay gente que conozco allí, ¿lo entiendes? ¿Puedes entenderme? Tranquilita. No lo puedo entender. Ya lo vemos que no nos entiendes.
¡Malversación de fondo! ¡Vergüenza en Europa! ¡Malversación de fondo! ¡Una puerta! ¡Violencia! ¿Eso no es malversación de fondo lo que es? Nosaltres hem fet una festa de tardor, com moltes escoles de Barcelona, des del divendres a la nit fins avui a les 6, que els Mossos desallotjaven les festes de la tardor. Com veieu, estem rodejats per aire també. Aleshores, hem estat en torns de 4 hores, veïnat i famílies a títol individual de l'escola, amb una unió del barri, amb una cohesió del barri important. Han pogut constituir les meses i posar en marxa la maquinària electoral. El que passa que pràcticament a les 8 aproximadament s'han presentat 12 furgonetes dels antiavalots de la Policia Nacional que han aparcat al carrer Marina i aleshores, a poc, també hi havia policies secretes en passamuntanyes i s'han anat acostant, envoltant el perímetre de l'escola des del carrer de Sardenya al carrer de Marina i al Consell de Cent. La resistència pacífica dels veïns i veïnes ha estat exemplar. Els policies, la veritat, feien molt de respecte, anaven amb escuts, també portaven escopetes que són de pilotes de goma i aleshores cada vegada estaven més apretant. Amb una persona gran l'han agafat i l'han empantat. Hi havia persones grans, nens no, però moltes persones grans en una situació molt difícil aquí. I aleshores, et dic això, han entrat per aquell córner de Sardenya amb Consell de Cent i ràpidament han forçat la porta de l'Associació de Famílies de l'Escola Ramon Llull. Creien que des del despatx de l'Associació de Famílies podrien accedir al menjador, però s'han equivocat, no ho sabien, perquè l'altra porta del menjador l'hem segellat amb un escut humà, gent molt valenta. Els hem dit que són gent de pau, que no poden entrar als col·legis electorals i als menjadors on mengen els nostres nens i nenes. La veritat hi ha hagut moments de molta tensió, i moments però de molta valentia i de molta pau de la gent. L'escola Ramon Llull és una escola de la Segona República, és una escola amb uns valors de pau. Ramon Llull era un humanista, un home de pau, fa 8 o 9 segles, i l'últim que ens podíem esperar era que en un recinte escolar es fes això. It's no real that. My name is Bernhard von Grünberg. I was till some months Member of Parliament in Germany, Northern Westphalia. And so what's your general impression of what happened here, what you saw? Yes, I was very impressed about the police here. They came in and yes, they steal the boxes and they were very straight and beat the people and so on. This is unusual for you? You did not expect this reaction in a European country? No, that's very unusual in this situation. When the people will vote,
There's a big discussion in Germany about this again, and they said why it's possible that Spain and Catalonia not find a way to discuss all this situation and to make it better and to make it good, peaceful for Europe and for themselves to find a solution in this question. And this kind of power of police is, I couldn't imagine this. If the people wanted to vote, they can vote, and the question is what happened after, and to interfere in a votation situation, I think it's unbelievable. Perhaps after this vote, they have to start again to discuss and not make it worse than it was, And when you see police acting, it's like a return to the regime of dictatorship of Franco. It's kind of repressive mentality, and this is not a democracy, and this is not normal in European countries. What do you think about their point of view? Yes, but it's not normal situation that someone will go away, But so that we have a conflict, and I'm sure that this kind of police intervention is not right. You should discuss all the time and find a solution. And this kind of police intervention is making the walls higher between them. Do you think that people have to talk? What can be done from European level to make the Catalan government or the Catalan society talk with the Spanish government? What can be done? Is there intermediation? What do you think is the best scenario? I think the best is intermediation, because they are from Europe, and so Europe had something to do. Now they have to make a mediation between them. I think the European has to do it. Europe has to do it, or something else, who are, Pope or someone else, or Switzerland, who was not directly in this European Union, because Spain is part of this European Union, but it's necessary to discuss and to bring them together. That's very important now. And nobody wants in Europe to prohibit elections. La gent no ha deixat marxar la gent, cridant votarem, votarem, som gent de pau, han començat a cantar els segadors, ha estat com un moment molt emotiu i llavors s'han muntat als cotxes la Policia Nacional i han començat a arrencar, com per voler marxar, però clar, la gent estava davant dels cotxes, no podien marxar. Llavors han començat a disparar, què sé jo, a l'aire o no sé on. Unes tronades, allò propi d'un estat que no és una democràcia. Jo vinc de Dinamarca i a Dinamarca les coses són diferents. A Dinamarca la policia no lluita contra urnes i contra la societat civil amb vestits d'antipalots, diguem-ne. Llavors, clar, és un dia molt trist. ¡Prensa! ¡Le ha golpeado a la prensa! ¡A la prensa! ¡Le ha golpeado a la prensa! ¡Prensa! Yo creo que había como por lo menos 10 camionetas de policía que estaban estacionadas al lado derecho de la calle y muchos policías de la Policía Nacional, a muchísima gente. La gente gritaba que querían votar, pero todo de una manera muy pacífica. El pueblo estaba sentado en la calle porque no queríamos que se llevaran nuestras urnas. Y bueno, ha habido un momento que la policía se ha acercado sin decir moveros por favor ni nada. Han empezado a dar patadas a los que estábamos sentados en primera fila
con que no nos movíamos han empujado con los escudos, con que no nos movíamos y seguíamos pacíficamente han sacado palos y con que lo único que tienen es fuerza han acabado sacando bolas con la escopeta de las bolas. Entonces me parece que bueno, que la gente juzgue y opine por ellos mismos. Yo tengo mi opinión y mi pierna herida, es lo que tengo yo. De una manera muy sorprendente se pusieron a tirar y todas las camionetas se pusieron en movimiento y se fueron muy rápido, pero hubo como 3 minutos en que estaban tirando creo que era con balas de caucho, y yo vi 2 heridos por tierra, uno que tenía una herida en la pierna bastante profunda, y eso es todo, y se fueron a otro colegio aparentemente. Es muy choqueante, ¿cómo se dice en español? Sí, que la gente estaban pacíficamente tratando de bloquear la policía para salir, tal vez con las urnas, yo no lo sé. Así, toda la gente así o sentado en la tierra y de pronto la policía atacó. Y en el mismo momento empezaron a tirar. Yo me encontré con algunas de las víctimas y se nos mostraron las balas de goma. Para mí eso fue un acto excesivo, o sea, no era necesario atacar en esa manera. O sea, una cosa es que la policía entra a las estaciones de voto y roban las urnas, pero eso es aún peor, atacando a votantes que están aquí para ejercer sus derechos y tirando con balas de goma y todo eso. Para mí esto es Europa, no es una dictadura, no es Sudáfrica en apartheid, eso es en el corazón de Europa. Para mí es muy, pues yo no sé qué decir. El asunto de la independencia de Cataluña solo puede ser solucionado con diálogo. Siempre has dicho, es un asunto interno, es una cosa de España, no nos metemos. Usted, después de lo que ha visto ahora... Los derechos fundamentales, los derechos humanos, no es asunto interno. Es algo que está en las convenciones, es algo que es nuestros derechos, no como ciudadanos daneses o españoles, es como seres humanos, eso es nuestros derechos y ningún Estado europeo tiene el derecho a quebrar, o sea, violar esos derechos, cerrando, limitando la libre expresión, etcétera, etcétera. Eso no tiene nada que ver con asuntos internos, eso tiene que ver con derechos humanos. Vamos para allí, para el barrio, no? No, está aquí. Ja, tia, estaven fent quants, havien demanat fer una cua de 2 i estaven tranquils, aplaudint i bé, tothom content. I fins que pel fons hem escoltat que deien que arribava la Nacional i ens han dit que ens fiquéssim allà a la porta i ja està, ha sigut així, ha sigut un segon, si no ens ha donat temps de res. O sigui, quan ens estava apropant ja estaven quasi carregant i és això, si s'han emportat a tothom aquí passava pel mig. Ha sigut molt bèstia. Estábamos haciendo la cola para empezar a votar en el Colegio Mediterránea y de repente han venido como unos 15 furgones de Policía Nacional, han salido de golpe todos y sin presentar orden judicial ni nada, ni pedir que nos salgamos ni nada, han empezado a empujar, tirar a la gente al suelo, a mí me han pegado en la cara, me han dado con una porra directamente aquí, me han dado en la espalda que tengo una marca, me han dado por todos lados, a mi padre le han tirado al suelo, le han pegado una patada en las costillas una vez estaba en el suelo, hay gente que tiene la cabeza abierta.
I però això és sense pietat, o sigui, això, testimonis d'homes de 70 anys, amb la samarreta trencada fins aquí, és que ha sigut molt bèstia. O sigui, totalment inesperat. Si és això, com a molt pots esperar que te treguin una mica la força, vale, però és això, i a més estaven quiets, però el que ha passat és que no ens ho esperàvem. Dando puñetazos sin mirar si eres más grande, si eres más pequeño. No ho sé, fins és que això, els senyors grans pel terra, jo estava al·lucinant, gent gran al terra, és que no, i sent trepitjada i patada, és que no ho sé. La gente caía y una vez en el suelo pateaban, han usado las porras, después amenazaban con lo de las gomas. Ha sido desproporcionado. Nosotros al final sí que ha habido gritos de insultos y tal, pero en ningún momento ha habido una confrontación unos con otros. Ellos eran la fuerza bruta contra unas personas que querían votar, que nos hemos puesto delante para que no pasara nadie y sin mediar palabra. Han entrado, se han llevado la urna y se han ido todos. Es más, ya estaban dentro y seguían pegando a la gente fuera. O sea, ya habían conseguido entrar y seguían pegando a la gente fuera. Y ha habido un momento que los Mossos, al ver eso, se han tenido que meter a defendernos a nosotros. Se han pegado con la Policía Nacional para defendernos. Pero claro, eran 4 y habían 15 furgones de Mossos. Había una chica Mossos que estaba llorando por lo que estava passant. No era normal lo que estava passant. És que estaven intentant ficar-se enmig per separar la gent i tal, i els nacionals, no sé, la policia l'ha donat. També, els Mossos també han rebut. I ha sigut inesperat. I ens intentaven protegir, suposo, i separar-nos, però al contrari, o sigui, també han acabat rebent. Yo en la patada aquí en las costillas no tengo nada roto, pero sobre todo tengo roto el alma, la impotencia de que no me hayan dejado hacer algo. I llavors doncs, la gent ja ha pogut anar a entrar, votar, a partir de les 9, 9:45, ja s'ha pogut començar a votar. Bueno, la sensació després de veure les imatges que corren via xarxes, doncs és com que tard o d'hora sembla que tocarà aquí en algun moment del dia. Llavors, doncs, bueno, esperant i aguantant fins a les 9 del vespre. Com ha viscut aquest dia d'avui? Emocionant, perquè és que no pot ser que ens deixin d'aquesta manera. Jo sempre he viscut pau, he volgut la pau per tots i la família, i sembla estrany que no ens deixin viure. Seguim protegint els col·legis durant tot el dia. Per tant, si us plau, després de votar, no marxeu. No marxeu, quedeu-vos al voltant. Hem de seguir protegint de forma pacífica i permanent els col·legis electorals. Cal que defensem aquests col·legis i les urnes fins que acabi el recompte. Per tant, si us plau, no marxeu. De forma pacífica, tranquil·la, com ens caracteritza. La Guàrdia Civil comença a impedir la votació en algun col·legi fent servir la força davant la nostra voluntat pacífica i democràtica. Davant d'això, si us plau, resistència pacífica. D'acord? Moltes gràcies i seguim endavant. Visca Catalunya! I res, vinc a votar primer perquè sóc demòcrata i després perquè veient el que està passant a la tele és increïble que visquem al segle XXI. En un estat suposadament democràtic això no s'hauria de veure, no s'hauria de veure. I jo no era, haig de parlar en passat, especialment independentista. Però veient això, l'única opció que ens deixen és fer el nostre camí. Que clar, ens podíem esperar qualsevol cosa amb 10.000 policies aquí al port. Aleshores, el que han intentat és fer por i pel que es veu la gent no té por. No té por. És indignació el que provoquen ara mateix, jo crec. La gent que hagi votat, sisplau, que vagi cap a la porta.
I tenies una anècdota interessant que explicava una mica com la gent ha anat reaccionant a les accions de la policia, no? Sí, realment es nota que les accions que fa el govern central i sobretot la policia estan canviant les actituds de la gent i només una d'aquestes típiques anècdotes que te trobes que durant la setmana passada encara estàs discutint amb els teus veïns que sí, que no, a veure, ostres, això es pot fer, no es pot fer, i de sobte, avui, al vespre, et trobes els mateixos veïns que sempre t'han dit que ets un radical i que això no hauria de poder-se fer i tal, enganxant els cartells d'on anar a votar per dir poder votar, encara que sigui el no, però això de reprimir la manera de poder-se expressar per les urnes no pot ser. I quan parles amb ells, quins arguments? Com ho expliquen? Com expliquen el seu canvi? Bueno, aquest dematí realment han vingut molt ràpid, no hem tingut temps, però sí que ens hem saludat i m'anaven anant dient, bueno, ya nos veremos ahí en les urnes, i jo tinc ganes d'arribar a casa i finalment poder fer la xerrada amb ells a veure com ha sigut aquest canvi. Estem des de les 5 del matí, aquí a la porta del Col·legi Electoral. Primer ja han votat, i ara estem protegint i ajudant els amics i els companys i els veïns que encara tenen que votar. A veure avis que entren, que els hi costa d'entrar i estan votant i amb molta emoció, molta. Però no tenim por. Aquí estem. Mira, si rebem un castanyot, benvingut sigui per la independència. Els nostres pares i els nostres avis en van rebre molts més dels que podem rebre nosaltres avui aquí. O sigui que en nom d'ells estem aquí també, i en record d'ells. Okay. So what's your impression in general of this day? What did you see? Well, we mainly remained in this voting station. In this voting station, it was with complete dignity. It went peaceful. It went very well. So we have the feeling that here everything went very good, and we have checked also the way with the app that everything works correctly, and it is. We have seen things coming in via social media that completely way out of line. I mean that it's oppression, taking away the voting buses, taking people. There's even a credit observer who has been taken, a professor from our organization, and mistreated. Today, this is about human rights, fundamental rights. Just a moment, because I think we are in the way. Emotional moments. I had some emotional moments also today. People having apparently finally the right to bring out their vote, which is a complete human right, but it's apparently not so obvious here in Spain. But okay, it's strange. Molt bon amunt, que ens mogui a tots i que tinguem molta més força. Teniu present, si arriba el moment, doncs intentem agafar-nos junts per ser una sola persona, ¿vale? With what happened today, it became a European affair, without any doubt. From my point of view and our organization, this is now a complete European affair. Our proper God, the only prime minister that pronounced himself today against the violence was our prime minister in Belgium, for instance. And it was against the violence that he has seen via the media. So something started. I'm pretty sure that something started in Europe also. And the Parliament especially should speak now and come up and say that what happened here is a oppression of human rights. So that's the feeling we have. Deixem passar el cotxet! Deixeu passar!
Molt bé, doncs mira, a les 5 hem sortit de casa, ens hem començat aquí a manifestar, a les 6 en punt han vingut els Mossos, han fet acte, no han pogut entrar al col·legi perquè hi havia el col·legi tot bloquejat i per tant han decidit marxar, dir que han fet acte, han dit que han estat aquí però que no han pogut entrar. I llavors doncs, hem anat a votar, hem estat unes 5 hores, 6 de cua, més o menys, perquè ens anaven tallant des d'Espanya, ens anaven tallant les votacions i cada una hora o alguna cosa així teníem mitja hora que no podíem votar, o 45 minuts. I bueno, hi ha hagut moltes dificultats, però després de 5-6 hores al final hem aconseguit votar. S'han format 3 cues diferents, que han donat la volta entre dos illes de cases diferents. A veure si aconseguim que les urnes no ens les retirin. Sí, no m'esperava aquesta resposta des de l'estat espanyol enviant els policies amb les pilotes de goma, que aquí, justament a Catalunya, estan prohibides des del 2014. Per tant, és algo que no m'esperava per res. Però, bueno, aquí estem aguantant y a veure si aconseguim que no ens retirin les urnes, almenys. Bueno, hemos venido simplemente a ver y a solidarizarnos con el pueblo catalán porque no somos del País Vasco. Con los colegios electorales y con la gente y con los ciudadanos, pues ejemplar su actuación o su... En cambio, pues por parte de la policía y la política que ha llevado estos días y hoy, claro, el gobierno español, pues vergonzoso, porque no tiene ningún sentido atacar como han atacado y atacar como están atacando a personas indefensas y que están votando pacíficamente y simplemente a favor de un derecho universal. Molt més està creant independentistes. El que segur que està creant és més gent que vol defensar la democràcia, d'això n'estic seguríssim. Al marge de la idea política que vulgui quedar-se a Espanya o marxar d'Espanya. Però demòcrates jo crec que han de sortir de sota les pedres, perquè el d'aquest matí ha sigut, bueno... Impressionant. Impressionant. La participació impressionant. Qualsevol que hagi vist les imatges a la tele de pagant a gent gran, bueno, increïble, vaja, no? Jo pensava que no ho veuria mai. M'ho havien explicat els meus pares, però jo no ho he vist encara. Ja ho he vist jo, o sigui, impressionant. Ha sigut impressionant. Vale, si poguéreu parlar amb el ministre d'Interior, què li diríeu? Jo particularment a aquest senyor no li hauria de dir res. Jo considero que ja estem fora i estem creant el nostre país. No he de parlar res amb aquest senyor. Ell ha parlat per mi, no? Ell ha parlat per mi. Ha vingut a fer el que ell creia que tenia que fer. I no n'estic gens d'acord, vull dir que no tinc res a dir. És un dia molt emocionant perquè avui els catalans poden expressar la voluntat seva de com es volen relacionar amb l'estat espanyol i amb la resta d'Espanya, i haver aconseguit arribar aquí és molt important i alhora molt lamentable perquè ha hagut repressió, perquè ha hagut violència gratuïta i perquè el que està passant és una expressió de la incapacitat del govern de l'Estat de tenir un diàleg simplement amb un anhel cívic i popular. Ha costat perquè plovia, perquè el sistema informàtic tenia problemes, perquè hi havia tensió, però hem votat i crec que això és important i estem aquí ara intentant preservar que aquesta voluntat que s'ha expressat avui pugui ser recollida i tinguda en compte. Intencionadament des de l'Estat s'ha volgut enfrontar la gent i la gent no és així. Estem davant d'un conflicte de poder de l'estat espanyol en relació a una part de l'Estat i sobretot la demanda i el que ha de resoldre l'estat espanyol és com quan una minoria et planteja un canvi i tu tens mecanismes simplement de majories, com es respecta aquesta majoria. I això és el que ha de resoldre l'estat espanyol i, per tant, revisar les regles del joc de l'any 78. La gent sap que el camí és fer-ho en pau, fer-ho de forma pacífica, fer-ho de forma cívica i, en cap cas, caure en la lògica de la violència que alguns voldrien per justificar solucions autoritàries. I aquest és el valor més important del que està fent la gent.
Vengo de Euskal Herria y he venido a apoyar al pueblo catalán para que pueda votar sobre el derecho a autodeterminación y para que puedan decidir no solo el futuro de ellos, sino el futuro de todas las personas que vienen detrás, que es muy importante. Es un día histórico, un día muy emocionante, un día que esperábamos todos en muchos puntos del mundo y que habéis sido vosotros unos de los que habéis dado el primer paso. Para mí muy especial, nos acordamos mucho de muchas personas que les hubiera gustado muchísimo vivir este día y creo que habéis dado un paso de gigante hacia algo que va a ser mover una marea que vamos a intentar ir todos detrás. Nos hemos despertado al ir a votar pues con cargas, con incertidumbre de si podríamos llevar a cabo pues bueno, la realidad es simplemente poder votar, un derecho que tenemos todos. Y a lo largo del día hemos visto cómo las personas han perdido el miedo a pesar de toda la represión que ha habido y han salido a la calle, yo creo que más de lo que esperábamos. Y el final del día ha sido precioso. O sea, al estar aquí, haber conseguido que los colegios se hayan cerrado, que se haya podido votar y que las personas de alguna manera decidan su futuro, yo creo que es súper importante para todos. Con muchísimo interés y aprendiendo mucho también. Yo creo que tenemos que aprender mucho de todo el proceso que habéis hecho porque ha sido muy inteligente y muy válido para intentar estructurar quizás pues lo que es la línea futura. Muy emocionante y la verdad es que estamos felices. Con la que iba uno de mis amigos, eso es lo que he pensado y le he dicho, vota por todos, por los que no están y por nosotros. A las 9 de la mañana han abierto los colegios, a las 9:05 ya habíais ganado. Ese ha sido el esfuerzo del pueblo catalán y yo creo que és un hecho històric. Història en primera persona. Molt content, molt orgullós i feliç. Aquí ha estat festiu, hem pogut votar a pesar de totes les dificultats i dels impediments, però tampoc hi ha hagut absolutament cap tipus de tensió perquè no hem tingut visita de les forces d'ocupació. Deien que no ho faríem i ho hem aconseguit. Calli! 395 nos, 58 nuls, 215 blancs. Hoy, esos ciudadanos han visto cómo son restaurados sus derechos, garantizada su convivencia y protegida su libertad. Porque todo esto va de defender la convivencia y la democracia. Todos hemos sido testigos de los hechos que se han ido produciendo en Cataluña. Han quebrantado los principios democráticos de todo Estado de Derecho y han socavado la armonía y la convivencia
esas autoridades, de una manera clara y rotunda, se han situado totalmente al margen del derecho y de la democracia. Algunos han intentado hurtar la voz de los que piensan de forma distinta. Han vulnerado los derechos más fundamentales y han traspasado los límites del más elemental decoro democrático.